I ara sí, comencem molt ràpidament tenint aquests remedis casolans. Per exemple, per enfortir les ungles, val? Sempre estem ahí que si pintamos, que si les fem de gel, que si després ens les estropeem, és que les arreglem. Doncs vinga, tots tenim oli d'oliva en casa, veritat? És molt fàcil, tens oli d'oliva, no tens que anar a comprar... Bueno, si se t'acaba, sí, però ahí està. Clar, clar, si s'acaba, ni a ganar a comprar-lo. Si el gastes, si no gastes oli, doncs res. Es caracteritza per les seues propietats hidratants, ja que conté àcids grassos, essencials i vitamines que nodreixen les ungles de forma notable. Entonces, la seva aplicació és submergim les ungles a la mitja tassa d'oli que hem omplit i es tenim ahí uns 20 minuts. Aixina, com es gosseig aixina. Després el que fem és les retirem i les nutrim. Funciona. Després, llima, enfortir les ungles i a més les blanqueja. Simplement has de barrejar l'oli d'oliva amb suc de llima i repetir el procés exactament igual. Clavar dins les ungles, 20 minutets. Després tindrem, també tenim unes pautes que és l'esmalt transparent, dos grans d'all, sí, l'all, és que jo també dic que sempre l'all és bo per tot. Després fa olor, però és que és una meravella. Suc de llima, triturem molt bé els grans d'all fins a obtindre una pasta, bullim l'aigua, després quan bullim l'aigua consumim un poc, tirem un poquet de llima i després envasem la pasta interior en un esmalt transparent i ho apliquem en les ungles. I després la ceba, que també és meravellosa per a tot, l'altre dia per a la tos, ara per a les ungles, que sí que fa olor, però és que és meravellosa. La ceba és un meravellós remei per enfortir les ungles. Piquem mitja ceba gran o xicoteta, sencera, la col·loquem en un bol, després cobrim les mans amb els trossos de ceba, quina oloreta més bona tindrem després. Ho deixem en contacte amb la ceba durant uns 10 minutets i ja està, arreglat, ximpampum, que va, ahí tenim, les ungles millor que millor. Són uns remedis casolans, si aneu a professionals millor que millor, però bueno, nosaltres donem aquests remedis de la iaia. I ara sí, que ens anem en el primer convidat que tenim avui ací, al nostre plató, perquè ens ve a presentar este llibre. Bé, he de dir que esta vesprada estarà ací, en Alcira, a les 7 de la vesprada. 7 i mitja en la Casa de la Cultura. 7 i mitja en la Casa de la Cultura, és a dir, ara el tenim en directe, si està després, repetim el programa de 5 i mitja, 7 i mitja, en acabar correguent-se a la Casa de la Cultura per a veure la presentació d'este llibre, que és Camins dubtosos. Com estem, Joan Carles Ventura? Encantadíssim d'estar ací, a més acabo de prendre uns remis per a les ungles. Has vist? Fabulosos. Fa olor després l'all i la ceba, però què més dona? Sí, però tu ho has dit, valen per a tot, això és de veres. Claro, a més, si n'hi ha algú que te molesta, li fas aixina, iau, i sol és de l'olor, se'n va. No, no, sí, jo he pres nota. Bueno, Joan Carles, eres també el sisè, a sobte és el sisè premi de novel·la negra, Memòria, l'Agustí Veí, Vila de Tiana. Contamos un poquet d'on anar. El premi l'he obtingut per una altra novel·la, que encara no està publicada, que s'ha publicat al setembre. No pares. Bueno, mira, ha vingut així, les coses bones van succeint-se una darrere l'altra i està molt bé. Esta és la meva primera novel·la, que les dues estan ambientades també un poquet, comencen, són molt riberenques, per això m'encanta presentar-les. Sí, perquè tu eres de Sueca. Jo soc de Sueca. I esta primera novel·la arranca justament en la platja d'entre Cullera i Sueca, la platja del Pollo. La platja del Pollo, no l'havia escoltada? Ah, no, és la nudista de Cullera, jo crec que li diguem oficial, no sé si és el nom oficial, però la platja del Pollo, sí, o l'entrada del Pollo. Ja tindré que descobrir jo. No coneixo la platja nudista de Cullera? No. És el millor tros de platja que hi ha en tota la... Ahí veuràs el que jo... Ah, no vas molt de la platja, tu. Sí, vaig a la platja, però la nudista tindré que anar més. No, però aquella, quan no hi ha construccions i tal, és molt agradable d'estar allà, has de fer nudisme, això sí, però si no, per la resta no hi ha edificacions, és molt xula. Entonces està... No, arranca, la novel·la arranca allà, però conta la història de tres joves que acaben d'acabar la carrera l'estiu del 2006, l'any de la visita del Papa a València, l'any de és la mateixa setmana de la visita del Papa, la mateixa setmana de l'accident de metro, i ells acaben d'acabar la carrera i estan justament a vora mar plantejant-se què faran les seues vides i decideixen emprendre un viatge per a recuperar la relació que un d'ells ha tingut amb una estudiant d'Erasmus durant tot l'any, però que justament s'acaba quan s'ha acabat el curs, i els amics el veuen decaigut i li diuen anem cap allà, anem a recuperar-la. I a partir d'ací comença un poquet l'aventura i el camí dubtós que es va enfangant. I no sé, tu pregunta, jo te conto. Sí, tinc moltíssima curiositat.
Perquè, clar, sempre, quan escriviu un llibre, sempre hi ha alguna cosa d'essència en l'autor, no? Però sí, són tres joves, no ens diguin que no sí que és jove, que sí, vull dir... Ja no tant, ja no, tant, no, ja no tant com ells, això està clar. No, vull dir, però són tres joves que estan estudiant, que sí, jovenius, tal... Tenen 21, 22 anys, com a molt, sí. Exacte. Com t'inspires tu per traure aquesta novel·la? D'on t'arriba aquesta inspiració? Bueno, sí, com tu dius, sempre hi ha un punt personal en les històries, i el punt de partença, que és els joves quan estan a vora mar, hi ha una lluna prou plena, estan mirant-la i diuen, ostres, un d'ells diu, estaria molt bé anar a la lluna en cotxe i intentar un viatge cap a la lluna. No? Després s'acaba, d'alguna manera, convertint la lluna en el seu amor d'Erasmus, no? Però en veritat ell mira la lluna i diu, ostres, que xulo que estaria agafar el cotxe i conduir per damunt de la mar, per el regueró este de llum que fa la lluna sempre a la mar per la nit. No? I aquesta és un poc la imatge que va donar eixida a tot el llibre. A partir d'ací la cosa es reconverteix i passa a entroncar-se una segona trama, que és una trama de criminal, però això és una novel·la negra en la que ells es creuen amb un expresidiari que acaba d'eixir de la presó de Fontcalent i que busca venjança de la persona que ha sigut responsable de la seva condemna. I aquests dos camins, un viatge que és una mica llunàtic, utòpic, no, d'alguna manera, i també romàntic, s'acaba topant d'alguna manera amb la crua realitat i amb una realitat prou criminal, no, d'alguna manera. Això és un poc el punt de partença i la inspiració va ser, és una nit amb uns amics mirant la lluna a vora mar. I vas a presentar-ho esta vesprada, a 7:30, així en la Casa de la Cultura. Jo, mirant-ho un poc així, és llibre de que els mestres es donen a llegir als alumnes. És una bona idea. Avui en dia els llibres que es donen a llegir als alumnes són un poc més políticament correctes del que és el meu llibre, però jo he llegit... del que jo sé de la literatura juvenil, que d'alguna manera es tracta de protegir... Hi ha llibres molt bons de literatura juvenil, però és un gènere, se les dona a llegir literatura juvenil. Jo no he fet literatura juvenil, això no és un llibre és un llibre escrit per adults, per a jovens, però justament és això, jo crec que el que no està passant és que als jovens se les donen llibres d'adults, sinó llibres que estan pensats en allò que els agradarà i que conten històries properes, mentre que este llibre conta una història que perfectament li pot agradar a un adult, a un jove, però sí, jo el donaria a llegir a les escoles, molts descobririen moltes coses que ens han passat i bueno, reflectides moltes coses de la nostra societat. No és romàntic, no sé si tindrà alguna vessant, sí, la que va a buscar a la xica que ha conegut en Erasmus i tal, venen també els enamorats. Sí, té un punt... No, sí, el personatge principal, Edgar, que és un enamorat perdut. Ell no se pot llevar del cap a la seva xicona i intenta pegar-li voltes i convèncer als amics que està de mal rotllo per altres coses, que en veritat no li apanya el món per res, per qüestions polítiques, socials, però el que li passa és que ell està enamorat profundament, no accepta que l'Erasmus s'hagi acabat, que la seva xicona ja ha dit, bueno, s'ha acabat l'Erasmus, me'n vaig a Itàlia, que és on és ella, i torna amb el meu xicon d'abans. I clar, que és una cosa... Ai, que mal quan passa això, eh? No, és una història prou freqüent en les, beques, no? Erasmus i en els Erasmus, no? Que és com s'estableix un parèntesi de les vides de les persones durant l'any i després tot el món torna a la seva normalitat, la qual cosa normalment és impossible, perquè una experiència o una relació d'un any i després deixar-la darrere és complicat, no? I això és un poc el que... La part romàntica de la història, que la té, està ahí. A tu el que més t'agrada escriure és aquest tipus de novel·les? A mi m'agrada... Perquè tu eres guionista, clar, tu passes el dia escrivint, pensant, imaginant... A mi m'agrada molt jugar amb les paraules, m'agrada molt sobretot inventar històries, m'agrada més que la meva feina de guionista, que és un poc més tècnica o més de jugar amb les paraules, però d'una altra manera, mentre que així ja jugues amb les històries, amb les trames, amb els arguments, però no et sabria dir quina és... M'agraden les històries... Quan escric una història és perquè m'agrada, perquè m'atrapa, perquè la història vol que la conte, d'alguna manera. I aquesta història duia molt de temps volent que jo la contara i les altres que he fet també són... Tu baralles tres o quatre en algun moment i després hi ha una que dius no, aquesta és la que més hores li he dedicat o la que al final per les nits estàs pegant-li voltes i és un poquet la gràcia quan te veus immers en la història que al final...
Pràcticament l'objectiu és contar-te-la i acabar-la i dir jo he viscut aquesta història i després ja compartir-la amb la gent i que li agrada ja és secundari, però és important també. A més, en aquest llibre poden ensenyar-se no sols el valencià, sinó també l'anglès. Ah. Sí, una reflexió ahí molt bona en anglès. A veure, hi ha no molt... me facis llegir-la, no, però tu la pots dir. No sé, jo, home, jo tinc un bon nivell d'anglès, entès sobretot, parlat, no tinc ocasió de parlar habitualment, aleshores el tinc molt rovellat. Pots parlar-lo ara, si vols. No, millor l'italià, parlo millor l'italià. L'Erasmus està inspirat en la meva experiència Erasmus a Bologna i tal, i l'italià encara el parlaria. L'anglès em costaria un poc més. Però sí que tinc una bona comprensió, i el tema és que hi ha moltes lletres de cançons que d'alguna manera juguen un paper narratiu. El que està dient la cançó està sonant al mateix temps que està passant l'escena i la cançó complementa el que s'està contant. Per exemple, hi ha una escena en un pub, ha estat tancat ja fa molt de temps, de Sueca, no? Que és un moment de la nit també, en què sona Tangerine, una cançó de Led Zeppelin, que és una cançó justament d'un enyor d'una xicona, no? I que d'alguna manera explica com està a milers d'anys llum d'on està el tio que la canta. I quan la sent el personatge, bom, una altra volta torna a la xicona i allà com la troba a faltar i això. Però bé, hi ha altres tipus de cançons que juguen a altres tipus de papers, però sí, hi ha molt de xou musical. El llibre incorpora banda sonora pràcticament tot. Uns capítols comencen amb un títol d'una cançó i els altres la incorporen dins de la narració. I què ens trobarem esta vesprada en la presentació? Vos trobareu dos figures. A mi, el meu contacte en la falla de Sant Joan, que és Vicent Ordàs, em va dir una frase que m'ha quedat d'ahir marcada, diu, ostres, tu faràs una presentació de Champions, i jo dic, és veritat, faré una presentació de Champions perquè venen per una banda Carles Claver, que és periodista, el trobareu ara presentant els esports en Apunt, però a banda d'això ja ha presentat en La Sexta, ha estat així de delegat de les províncies en la Ribera Alta, i bé, a banda de tot és que és amic meu, vam estudiar junts, anem junts a l'institut, és company d'inquietud. Que bonic, quan estudies en una persona des de menut i després et trobes pel camí i continuen recolzant, no? Que bonic. Sí, d'alguna manera sempre hem continuat en contacte, no tan estretament com quan estudiàvem junts, però és bonic. Pues espera que tinc una sorpresa per tu. Parlant d'això, tinc una sorpresa. A veure si ara m'equivoque, crec que és este. A veure si m'equivoque i després me dius, Susana Bònica, no. Però anem a veure este vídeo. A veure si el tenim, el vídeo. Te pillate, director. Això sempre passa, el director. Bueno, ja era hora que te... Hola, gent. Vos convido a tots. El pròxim dimecres a les 7:30 a la Casa de Cultura d'Alzira a la presentació del llibre Camins dubtosos, de Joan Carles Ventura, la seva primera novel·la negra, per cert. El Joan Carles, bé, és amic meu, però pues recomanaria igual la lectura d'este llibre, perquè, de veres, jo me l'he llegit en apenas 3 o 4 dies, superatractiu, en moltes coses que vos sonaran, i vaja, un llibre, una novel·la bronca i copera, m'agraden a mi. Presentació, el pròxim dimecres en Alzira, a la Casa de Cultura, a les 7:30. Estarà l'autor, Joan Carles, estarà altre escriptor, Dissan Borràs, i estaré jo mateix parlant del llibre i de moltes altres coses, vaja. Passeu-se, que n'hi haurà també amistat-la gratis. Vinga. Adéu! Ho has dit, jo dic, tinc el vídeo d'ell. Sí, sí, sí. D'ell. Se ho ha currat ahir. Diu que se l'ha llegit, que el té... Sí, a més m'ha transmès que està encantadíssim. La Mistela la pagarà ell, ja veurem qui la pagarà. No, però és un figura mundial. I l'altra persona que també farà la presentació és Vicent Borràs, que és un escriptor del GMSI i mestre també, així en el Col·legi Murta, la Murta, que no tenia nom i ara en té nom. Pues ahí me pilles a mi, però sí, jo te donaré bueno, la raó. Bueno, m'ho va contar una companya del Cira, diu, és un institut que no tenia nom i que finalment s'ha dit la... Ara no sé si estaré ficant la puta, però bueno. La qüestió és que ve Vicent Borràs, que és escriptor també i que va guanyar l'any passat, fa 2 anys, el 2017, el Premi Ciutat del Cira. I la veritat és que també és un figura mundial, perquè m'acaba de llegir jo la novel·la del Premi Ciutat del Cira i, caram, tinc allà dos pesos pesats, un gran periodista i amic i l'altre un escriptor de primera línia. O sigui, estaré molt ben acompanyat, jo convido a tot el món a que vinga
i ja parlarem més aspectes del llibre, comentarem i bé, ho passarem bé. Quants llibres te pots llegir tu al cap del mes? Ja no t'ho dic, al mes. Abans? Depèn de la feina. Abans no? Podien ser tres o quatre. Podia llegir un llibre, depèn de la grossària, de l'interès del llibre, perquè no tots els llibres... Jo segueix la filosofia d'un escriptor que diu Daniel Pennac, i deia, jo no he aconseguit mai escalar la muntanya màgica, jo tampoc. I deia, no cal apenedir-se, no cal sentir-se malament per no acabar un llibre que no te trau en aquest moment. Doncs. Però en principi, a lo millor podia llegir-me quatre llibres a la setmana, o al mes, una a la setmana, però ara soc papà i en veritat em costa llegir un cada mes o un cada dos, tres setmanes. Se m'acumulen perquè tinc molta feina, també les presentacions, tot el tema de les xarxes socials, no sé què, acaba donant feina. Dime-ho a mi. Però sí, sóc un lector molt... Bueno, m'agrada molt llegir. Comença tot agradant llegir i acabes volent formar part de les llibreries. No? Un poc, quin llibre no te pot faltar a tu en la mesita o quin llibre tens ara, a part d'este, per supost, a part d'este, en la teua mesita, Denis? Això no està a la meva tauleta, però... Este ja te l'has llegit, este ja te l'has llegit. Este el tinc ara com fins i tot desdibuixat. No, ara mateix hi ha un de contes de Quim Monzó, que és el millor dels mons, que són relats breus, que també és un gènere que he practicat alguna volta i que m'agrada moltíssim, però està allà un poquet com aparcat en stand-by, perquè en veritat era el llibre... És que l'acabi d'ahir, no? Després ahir, el llibre de Vicent Borràs, que saps de Vidal Palau, o de Palau Vidal. Ara em pillaràs un poquet en el títol. Mira, això passa moltes vegades, que estàs llegint un llibre i quan diuen quin estàs llegint, diuen, ostres... Sí, perquè és que a més, com que se juga un poquet amb el tema del cognom del personatge, ara no sé si és Palau Vidal o Vidal Palau, però és, en qualsevol cas és una lectura molt recomanable, que jo a Vicent Borràs el vaig conèixer quan concediren el premi del Memorial Agustí Veí, el vaig conèixer una taula rodona que feien d'escriptors valencians de novel·la negra i ell deia, jo no he fet una novel·la negra, això no és una novel·la negra, no hi ha detectius, tal, però en veritat hi ha un misteri sobre una mort d'un personatge i és molt i molt interessant i la veritat és que ha sigut una lectura molt agradable. Vidal Palau, me diu el director. Vidal Palau, mira, moltes gràcies, això està molt bé. Diu de res. Sí. Pues no sé si vols añadir alguna cosa més, Joan Carles, afegit, perdó. Saps què passa? Que sóc de Guadassuar. Ah. I a mi se me'n va a l'añadir, sempre. Ah, ho passa. I el director sempre em diu afegit. I jo torne a dir, añadir. Poc a poc, això. Jo tinc una hiper de formació professional, sempre intentar ser molt correcte, molt polit en el llenguatge, però bueno, això, al final tots acabem ficant. Quan ens trobem còmodes, acabem parlant com a claro, casa, d'alguna manera. Veus, claro, tampoc. No, passa res. No, afegit, res, convidar la gent que vinga a Estades Prada a les 7:30 a la Casa de la Cultura d'Alzira, que estarem en molt bona companyia, que presentarem el llibre, i si no podem vindre, que s'aventuren, que recorreguin els meus camins dubtosos, perquè jo totes les... Home, està mal que ho diga jo, però totes les... totes les ressenyes que he rebut, totes les opinions de la gent que se l'ha llegit, s'han sorprès gratament i estic rebent... La veritat és que tot el que m'està passant des que vaig eixir Camins Dubtosos i va encadenar l'altre premi, ha sigut molt positiu. I si no, jo es tornaré els diners. Cuidadín, que la gent és capaç de dir que no li ha agradat perquè li tornes els diners. No, és un dir, però vull dir... En fi, és una novel·la que jo crec que... I si és l'Ogon queda molt ben publicitat, però quan després és mentida... No ho digues tu. Si no els agrada, acceptaré molt gustosament les seues crítiques i intentaré millorar la pròxima. Millor. Però es recomana que s'endinsen els camins dubtosos, jo crec que passaran tindran una lectura molt agradable i molt... És pràcticament una pel·lícula, això no ho hem esmentat molt, però està escrita molt a l'estil d'una pel·lícula, escenes molt concretes i fins i tot n'hi ha fragments teatralitzats. És tot molt experimental, però al mateix té molt passador, se llitja ràpid i se fa bé. Jo què he de dir? Pues això. Moltíssimes gràcies, Joan Carles Ventura. Esta vesprada que vaig a d'allò més bé, que tots seguisquen este meravellós llibre que n'hi ha una aventura, perquè al final viatgem a través del llibre, no? I jo sempre dic que està molt bé el del mòbil, està molt bé el de l'iPad o tablet, està molt bé el del llibre elèctric, però jo com llibre físic, ixa oloreta, ixa poder anar al sofà o a l'altre sofà o a la porta del carrer a sentar-te, a llegir,
Aixina és un plaer. És un altre món totalment diferent. És un plaer. És una pausa en aquest món que va tan frenètic i tu m'agafes... A més, jo sóc de les que subratlle, m'escrim, faig anotacions, tot quan llisc, vull dir... Jo de vegades també, sí. En el digital això no... No, no se pot. Bueno, que moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Encantadíssim. Moltes gràcies, de veres, ha sigut un plaer.